Massatge d'abdomen. 1. Presa de contacte. 2. Frecs superficials amb les gemmes de tots els dits per l'abdomen en alternativa. 3. Buidatge venós. 4. Friccions circulars amb els palmells de les mans de forma alternativa, seguint el sentit de les agulles del rellotge. 5. Fricció dígit palmar simultània per tot l'abdomen. 6. Seguint el trajecte del còlon descendent. 7. Pressions lliscants amb les gemmes dels dits. 8. Frec palmar per l'intestí gruixut. 9. Amassament pandigital per tot l'abdomen. 10. Frec palmar amb palmells de les mans juntes i paral·leles al recte major, lliscar les mans cap a la cintura, retornar al punt de partida. 11. Pessigament lliscant. 12. Pressió amb les dues mans paral·leles. 13. Tecleteig per tot l'abdomen en direcció transversa. 14. Pessigament alternatiu per tota la superfície de l'abdomen en direcció transversa. 15. Vibració amb una mà sobre el plexe solar. 16. Buidatge venós per tot l'abdomen.